Éssers mitològics, mitologia grega. Hèrcules, anomenat en realitat pels grecs Hèracles, va ser un popular heroi. Hèrcules era fill natural de Zeus i d'Alcmena. Per les seves qualitats que va destacar va ser força, coratge, orgull i vigor sexual. Medusa, monstre femení que vivia en l'inframón i que espantava mortals i immortals per la seva capacitat de convertir-los en pedra. Esfinx, monstre d'origen egipci amb cara de dona, cos de lleó i ales d'àguila. En una muntanya propera a Tebes posava un enigma, als viatgers que devorava quan es veien incapaços de resoldre, fins que Èdip va endevinar-li i es va matar precipitant-se des d'un penya-segat. Minotaure, ésser en forma humana però amb cap de toro. Minos, rei de Creta, va tancar-lo dins del laberint, on va viure fins que Teseu el va matar. Centauri, ésser mig humà i mig cavall. Va néixer de la unió d'Íxion i del núvol. Representaven la natura més salvatge i s'alimentaven de carn crua. Dedal i Ícar. Ícar era fill de Dedal, que va ser l'inventor i l'arquitecte del laberint de Creta, on estava tancat el Minotaure. Teseu va ser qui va matar el monstre, i després Minos, que era el rei de Creta, va culpar Dedal dient que havia sigut ell qui l'havia matat, i va tancar-lo a ell i al seu fill dins del laberint de Creta. Però com que Dedal era molt hàbil, va saber construir unes ales amb plomes d'ocell, unint-les amb cera. Ell i el seu fill se les posaren a les espatlles, però abans de prendre el vol, Dedal li va aconsellar al seu fill que no volés massa enlaire ni massa a prop del mar. Ícar, no fent-li cas, va volar massa a prop del sol, i la calor del sol va fer que la cera es fongués. En la mitologia grega, Ulisses era un heroi, rei d'Ítaca, conegut pel seu enginy i astúcia. Era fill de Laertes i Anticlea. Atles va ser un tità. Hesíode diu que va participar com a líder dels titans en lluita dels gegants i dels déus, i Zeus li va imposar el càstig de portar el cel i la terra damunt les espatlles. Pegàs, cavall alat i volador, engendrat per Posidó. Va néixer de la sang de Medusa en ser decapitada per Perseu. Belerofontes va reeixir a capturar-lo i el va muntar per vèncer la Quimera i les Amazones, fins que endut per l'orgull va pretendre volar fins a l'Olimp. Quimera, ésser monstruós amb 3 caps diferents, un de lleó, un altre de cabra i un tercer de serp, al final de la cua. La quimera treia foc per la boca i devorava gent i bestiar. Belerofontes va aconseguir matar-la, acostant-s'hi per l'aire sobre Pegàs i enfonsant la seva gola una llança amb una punta de plom, que es va fondre amb el foc que exhalava i la va ofegar. Aquil·les, un dels herois més coneguts de la mitologia grega. Va participar en la guerra de Troia i és un dels personatges principals a la Ilíada d'Homer. Era fill d'Edessa, Tetis i Peleu. Ciclops, en la mitologia grega, eren un gegant amb un sol enmig del front, fills d'Urà i de Gea. Podria ser que la paraula cíclop en grec signifiqués ull circular. Al principi del temps hi havia 3 cíclops, Brontes, Esteropes i Àrgies. Urà es va fer fora del cel i es va encadenar al Tartà. Cronos es va alliberar, però més tard el mateix Cronos es va tornar a encadenar. Finalment van ser allibertats per Zeus.